Bona nit. Avui, coincidint amb l'inici del Congrés de Telefonia Mòbil de Barcelona, coneixerem la nova aplicació per practicar idiomes. Es diu Let's Bla Bla i permet parlar amb persones d'arreu del món on vulguis i quan vulguis. A l'espai de l'entrevista tindrem a Marc Vinimelis per parlar del primer cicle de xerrades sobre l'habitatge, que s'està celebrant a cada aquests dies. Va començar divendres passat al Tarambana i durarà fins a finals de març. I reviurem la gala de horseball a Catalunya celebrada aquest dissabte a Olot. El Club d'Equipació Esportiva de Cardedeu es van dur dues de les tres pilotes horseball. De tot això i molt més us en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. aprofitant que avui ha començat el Congrés de Telefonia Mòbil de Barcelona, el Mobile World Congress, parlem d'aplicacions, en aquest cas de la nova app per practicar llengües, Let's Bla Bla. Et permet xatejar en 48 idiomes a qualsevol moment i a qualsevol lloc, ja sigui per missatge, trucada o videoconferència. Un dels seus creadors, Josep Buixadera, és de Cardedeu. xatejar a qualsevol hora, a qualsevol part del món i amb persones nadives, ja sigui a través de missatges, trucades o videoconferències. Això és el que es pot fer a través de la nova aplicació Let's Blablà. Jo necessitava practicar idiomes, jo vaig buscar per la xarxa i l'únic que vaig trobar van ser eh, pàgines web que t'ajudaven a practicar. Però se'm va ocórrer doncs, crear una aplicació per poder practicar on vulguis i quan vulguis eh, i gratuïtament poder practicar un idioma. Aprofitar la tecnologia perquè per hi hagués una manera àgil, ràpida, de cinc minuts que tens, d'una estona que puguis robar mentre vas en cotxe, mentre estàs assegut esperant, per practicar. I no només practicar un idioma, sinó també trobar parelles lingüístiques amb els mateixos gustos o àmbit professional. Tu, per exemple, ets un professional que vols practicar anglès eh, comercial o bueno, qual, de qualsevol idioma, un tema específic, els metges, més, pots buscar metges d'altres països per poder practicar terminologia d'aquella aquell, afició o de la teva professió. l'usuari? Ja el tenim en línia. Aquesta aplicació Bona, mòbil tot just minuts, acaba de néixer i espera a parar, ser útil per totes aquelles persones que busquen i, sí, practicar una llengua ja. en el seu temps lliure per mitjà Hola, de la tecnologia. Fa una setmana va començar les obres per ampliar la xarxa de carrils bici fins a l'escola Can Manent, al carrer Llinàs. Aquesta actuació era molt reclamada pel projecte a Cardedeu amb bici a peu, que impulsen les ampes de les escoles. A Cardedeu ja existeix una xarxa de carrils bici que comuniquen bona part de tot el poble, però aviat tindrà uns quants metres més, que connectaran amb el carril bici de Mare de Déu del Pilar fins a l'escola Can Manent, passant així per altres equipaments municipals, com el casal de joves La Fusteria, la Textil Race el pavelló municipal i el camp de futbol. Aquesta ampliació es fa per donar suport al projecte a Cardedeu amb bici i a peu, que pretén aconseguir una mobilitat sense tants cotxes i més segura pels vianants. Les obres han costat 37.000 euros i s'espera que acabin d'aquí a dues setmanes aproximadament, dividides en tres fases. La primera setmana i mitja no es podrà aparcar entre Mare Déu del Pilar i l'Avinguda Jaume Cap Major. Després, el tram fins al doctor Barraquer passarà a ser de sentit únic, en direcció Vella Vista. L'última setmana s'acabarà de senyalitzar el carril bici. Un cop acabades les obres, tot el tram que ocuparà el carril bici serà de sentit únic, conservant els aparcaments ja existents. El carril bici circularà des de l'avinguda Mare de Déu del Pilar fins al carrer Doctor Barraquer. La Junta de Govern de l'Ajuntament de Cardedeu ha aprovat fer-se soci de la cooperativa Som Energia. Amb aquest tràmit, l'Ajuntament passa a ser soci de ple dret de la primera cooperativa que, ofer que ofereix energia verda i renovable de Catalunya. La cooperativa Som Energia ha sumat un soci més i en aquest cas es tracta de l'Ajuntament de Cardedeu, és la primera que ofereix energia verda i renovable a Catalunya. I en els propers mesos, el consum elèctric d'equipaments culturals com el cinema Les Barjo, el Centre Cultural o Vila Paquita estaran subministrats amb energia renovable eh, suposa també una contribució amb el medi ambient i, amb, i també per una qüestió de, de no sempre dependre amb el model hegemònic de les empreses eh, dominants, sinó també amb una qüestió més, més cooperativa i més democràtica. Així, en números eh, reals, doncs caldrà veure-ho també amb el consum que anem aconseguint, perquè així com, com prèviament costa de dir. És un pas més cap al compromís amb l'eficiència energètica i per combatre el canvi climàtic. En aquest sentit, la progressiva contractació d'energia verda i renovable, al igual que l'avenç cap a un model d'economia social i cooperativa són dos dels propòsits que recull el Pla d'Actuació Municipal del Govern actual de Cardedeu. I ara anem cap a Llinars del Vallès perquè us volem explicar algunes de les curiositats d'aquest municipi veí. En concret, us volem parlar del seu topònim, Llinars del Vallès. Encara que de vegades l'etimologia dels topònims resulta controvertida o variada, en el cas de la denominació de Llinars del Vallès coincideix per unanimitat. Llinar significa que han sembrat d'allí i la primera referència d'aquest nom la trobem l'any 1919. Segons els treballadors que han estudiat el municipi, els llinarsers de 500 anys enrere eren majoritàriament pagesos, si bé, segons es dedueix del registre de focs de les llars, al segle XVI, alguns alternaven el conreu amb la producció textil, la qual cosa porta a pensar que és lògic que el cultiu d'allí fos un tret significatiu del municipi. Aquesta tesi està reforçada pel llibre del Martí Boada i en Josep Gordi l'evolució del paisatge vegetal de l'antiguitat del segle XVIII al Vallès Oriental. Cases, horts, vinyes i camps de cereals eren els principals elements que configuraven el paisatge agrari del Vallès al segle X. En quant a la forma com s'escriu Llinars del Vallès, cal dir que el 1982 es va fer una consulta a la Direcció Política Lingüística de la Generalitat i es va considerar que la forma correcta era més refinal i es va substituir per l'antiga forma sense R. aquest 2016 farà 20 anys de l'implantació de l'ESO, la reforma educativa que va posar fin... punt i final a BUP i COU. Després de dues dècades hem volgut saber com va ser la transició d'un sistema a un altre a l'Institut de Cardedeu i quin balanç en fan els... els alumnes i professors. Avui han començat les classes a l'Institut i de retop també s'ha posat en funcionament l'ESO. Molt aviat farà 20 anys d'aquestes imatges. Era el 23 de setembre de l'any 1996, quan els primers alumnes d'ESO entraven a l'Institut de Cardedeu. Els més petits tenien 12 anys en lloc de 14 i estrenaven el primer curs d'una nova reforma educativa, l'educació secundària obligatòria, l'ESO, que deixava enrere BUP i COU. Una de les principals inquietuds de les famílies era que els alumnes de 6è passaven a l'institut. Per tal de resoldre dubtes, es van fer reunions en totes les escoles de Cardedeu. Perquè deien, és que clar, és que fumen, és que veuen, és que els nois surten amb les noies i els nostres són molt innocents. No? I allò, si hi hauria baralles... Eren aquestes pors eh, bueno, dels pares que deixen per primera vegada que uns nens vagin, passin de ser els més grans als més petits d'una altra escola hi havia un salt d'edat impressionant. En no? aquestes èpoques, en aquestes edats, doncs ja se sap que el canvi és molt fort. El major dels problemes va ser que ens vam trobar amb un professorat que no completament desbordat, eh, sense formació, perquè pedagògicament estaven acostumats a treballar amb una sèrie de, una sèrie de tipus d'alumnes, més o menys concentrats en, en mirant cap a la universitat, o a veure què feien, o provant de no anar a l'AFP. Jo venia d'un alumnat a primer de encara, però a la que estaves a tercer i a cou, era un alumnat molt específic, molt encarat a una universitat, amb, amb un perfil com molt acadèmic, i arribes a l'ESO i allà hi ha tota mena d'alumnat, amb tota mena d'expectatives i amb necessitats molt diferents. S'obre tot un món, no?, per al qual potser ens vam haver de posar les piles ràpid, no?, i, i trobar fórmules i estratègies per atendre aquesta heterogeneïtat. No? Amb la implantació de l'ESO, no només el professorat va haver de formar-se, sinó que també els continguts educatius van haver de remodelar-se. Vas haver de reduir els continguts o el, el, el que feies. Això s'ha hagut de reduir claríssimament. Es compensa amb el batxillerat. L'alumnat que va batxillerat, a batxillerat, llavors els batxillerats bueno, els necessiten perquè després han de passar una selectivitat. La societat no demana gent estrictament acadèmica. Eh? La, la societat, el, el món laboral, demana persones que tinguin habilitats molt més diverses. I aquestes habilitats l'ESO les ha fet possibles. Al llarg de tots aquests anys s'han fet evidents aspectes que van funcionar bé, però també han quedat al descobert els punts més dèbils del sistema. Jo crec que el bo ha estat, en certa manera, que hem après que hi ha diferents tipologies d'alumnes i que no tothom necessita el mateix i no amb tothom he de treballar de la mateixa manera. Hi ha de bo que els alumnes viuen la realitat, viuen, eh, aprenen a viure eh, en un món divers, en un món heterogeni. Llavors jo, les coses que no han funcionat, jo penso, és eh, els recursos. Una de les coses és que necessitem més recursos, hem necessitat sempre més recursos humans, sobretot. Negatiu. Acabes no podent arribar als 30-32 i fas allò, el que, el que allò tan famós del cafè per a tots. Tinc molt bons records de molts amics, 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 amics que molts encara ho són. O... I també vam créixer molt. És a dir, jo recordo les últimes etapes de l'ESO, que molts dels gamberros que anaven no al principi gamberros van deixar de ser. Em va servir per, jo que sóc de les primeres generacions de no fer la mili, fer la mili. Perquè diu, una mili necessitaria, com jo, dic per disculpi, però jo vaig fer primer, segon, tercer i quart d'ESO al desaparegut Institut de Cardedeu. I us asseguro que hi havia dies que era com fer la mili. 20 anys després de la reforma educativa, encara hi ha certs engranatges que no acaben d'encaixar del tot des de la relació amb les famílies fins a l'exigència que es demana a alumnes i professors a batxillerat en contrast amb l'ESO. Cada govern ha intentat modificar el sistema educatiu des de la seva perspectiva, en definitiva, des dels colors del govern. En aquest sentit, el col·lectiu docent continua reclamant una legislació consensuada i estable que afavoreixi tant l'aprenentatge de l'alumnat com la seva incorporació al mercat laboral i que alhora també faciliti el desenvolupament de les tasques del professorat. Penso que les, les lleis d'educació haurien de, de ser lleis absolut, consensuades amb la majoria i no hauríem de ser del color del govern que tingui. Això és una cosa, qüestió personal i que penso que hauria de ser així. Fa molt de temps que el professorat ens agradaria que hi hagués un gran pacte per l'educació, que hi hagués una base com en molts països civilitzats hi ha, ja hi ha una llei d'educació que no es toca i que no es toca si no hi ha una necessitat real i un consens molt majoritari. Hi ha d'haver el 90% d'un Parlament d'acord I, i això ha de tirar endavant. Això és el que necessitem. I no hi és. Al febrer de l'any 2014, el Congrés espanyol va aprovar l'última reforma educativa, la Llei Orgànica per la Millora de la Qualitat Educativa, la LOMFE, coneguda com a Llei Verd. Era la vuitena reforma legislativa en matèria d'ensenyament des de la primera legislació, el que suposa una reforma cada cinc anys. Tal com us explicàvem al nostre sumari, avui tenim amb nosaltres a Marc Vinimelis, que és una de les organitzadores d'aquest primer cicle d'habitatge sobre l'habitatge a Cardedeu. Bona nit, Marc. Hola, bona nit, què tal? Uh, primer de tot, uh, sí? explica'ns una miqueta en què consisteix aquest cicle sobre l'habitatge. Eh, doncs nosaltres volem posar sobre la taula la qüestió de l'habitatge des de diferents punts de vista i tractant diferents qüestions relacionades amb l'habitatge, com ara poden ser eh, temes específics com la, els problemes per accedir a l'habitatge amb què es troba el jovent o després altres qüestions que poden ser més transversals, no? com la qüestió de la pobresa energètica, de la eh, dificultat per pagar els, els, les despeses d'un habitatge, fins i tot casos més extrems d'emergència social, com són els desnonaments. També volem treballar eh, temes que ens afecten a tots, no? perquè l'habitatge no només són les quatre parets dintre de les que vivim, sinó que també eh, totes les despeses energètiques que, derivades de l'habitatge no? les hem de pagar i eh, volem tractar totes aquestes qüestions. Val. Expliquem-nos una miqueta. Uh, qui l'heu organitzat? Com l'heu impulsat uh, sí. i per què? No? Sobre, sobretot en aquest moment, no? que sembla com una mica d'impàs. Veníem d'una crisi, sembla que queda la situació una miqueta... Sobretot en qüestió de desnonaments. No sé si fins a quin punt té l'impacte que tenia el 2008 i com és que decidiu impulsar aquest cicle, no? Sí, doncs eh, el cicle, la veritat és que una de les coses més interessants que té és que és fruit de la col·laboració d'una sèrie d'organitzacions diferents perquè participen eh, Arran, Endavant, el Casino Popular de Cardedeu, la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i nosaltres que som la, la Cooperativa d'Habitatge de Cardedeu, però també col·labora l'Ajuntament i altres espais com són el Tarambana, les Biosfera le, i les Barjo Verdi i us, hi ha molta gent implicada aquí i nosaltres hem volgut recollir ara aquest tema perquè eh, sí que és cert que la qüestió dels desnonaments amb l'aprovació de la nova legislació i els canvis polítics que han hagut darrerament estan en una millor situació, però pensem que continuen havent moltes coses no?, relacionades amb l'habitatge que continuen generant problemes i que caldria solventar-les. D'altra banda, per exemple, aquí a Cardedeu, a, a l'últim cens, que és del 2011, es va comptabilitzar que n'hi havia 752 habitatges buits i nosaltres pensem que per a una població com ara a Cardedeu és molt. No? També pensem que des del 2011 a ara, eh, degut a la crisi, aquests habitatges buits s'han incrementat i llavors això és una cosa que ens ha de fer pensar que no tot està resolt en relació a l'habitatge. Uh, hi havia una qüestió, no?, que és que entre els organitzadors sí. hi ha la cooperativa d'habitatge, que sí. és un projecte nou, no?, que s'està perfilant, de en formes part. Una miqueta, quin, en què consisteix aquest projecte i què preteneu fer? Sí, doncs la veritat és que voldria present, voldríem presentar aquest projecte, donar-li el seu temps i fer-ho tal com ho hem pensat, perquè pensem, és un projecte en el que portem treballant un grup de gent uns quants mesos i el volem presentar amb condicions i Vos de fet tenim una xerrada dintre del cicle en el que es farà la presentació d'aquest projecte i fet, us convido molt a venir perquè de fet és una xerrada eh, molt interessant en el que hi ha com dues parts, en una primera part hi participaran eh, les diverses entitats que formen part de la taula d'habitatge de Cardedeu, serà el dissabte 19 de març, i aquestes entitats són l'Ajuntament, en concret vindrà Benet Fuster, regidor d'habitatge, la Laia Muñoz, que és la regidora d'Acció Social, i també hi haurà una representant de la plataforma d'afectats per la hipoteca, i en una segona part presentarem el projecte de la cooperativa d'habitatge, en el que, bueno, simplement us adelanto que volem treballar la qüestió dels lloguers i de donar-li sortida a tota aquesta quantitat d'habitatges que estan buits sí? i pensem que el que anem a plantejar és una alternativa més que volem que sigui útil per, per la gent, no? per accedir als habitatges però també per als propietaris no? que tenen eh, habitatges buits i que en alguns casos els pot ser problemàtic no? perquè no tenen eh, les opcions per, per treure'ls a lloguer. O sí, sigui, estaríem en certa manera, parlant d'una mica d'una borsa d'habitatge de lloguer social o algú que s'hi sí, perfilés sí. en aquest sentit, no? Sí, en aquest sentit el que passa és que ho volem explicar en detall perquè hem generat tota una estructura, eh, en tota una sèrie d'organitzacions que hi col·laboraran i llavors... Eh volem explicar-los, dir què farà cadascuna d'aquestes organitzacions. I que hi ha diferents parts sí. implicades. Hi ha una pues, sèrie exacte. de propietaris, hi ha una sèrie de persones que poden estar interessades i sí. que interessa que que sí. ho aprofundeixin aquest dissabte i que quedi tot clar, no? Exactament. D'altra banda, volia dir que es fan moltes altres xerrades i també tenim dos eh, passes de dos projeccions de pel·lícules i, bueno, us volia convidar a que vingueren perquè, òbviament, són totes gratuïtes, eh, participatives, estan pensades moltes d'elles com a format taula redona on vindran molts ponents, eh, que ens exposaran els seus punts de vista sobre tota una sèrie de qüestions i relacionades sempre amb l'habitatge i també explicar-vos que hi ha un dia on sí que tenim una activitat que no és gratuïta, que és la projecció d'una pel·lícula, la pel·lícula és i comida, que potser heu escoltat parlar d'ella perquè ha estat premiada o, recentment en alguns festivals, eh, va ser nominada als Premis Goya en tres categories, va guanyar el Premi Millor Actriu i tenim la sort de portar la carta de Déu i l'equivalent les, eh, les, a les entrades estarà, servirà per finançar el cicle i està dintre la programació dels del esbarges de Verdi. Ens has, ens has explicat una miqueta que teniu un suport també de, de l'Ajuntament. Sí. En quin punt es troben uh, les relacions no, amb l'Ajuntament, sobretot amb la qüestió de l'habitatge? Uh, tu havies estat també part de la PA sí. i... i bueno, quin, quin, en quin punt us trobeu treballant amb aquest tema amb l'Ajuntament? No? Sí, en concret sobre el cicle d'habitatge hi ha ja que dir que l'Ajuntament ha col·laborat molt, ens ha facilitat les gestions per accedir a espais i en general a qualsevol cosa que se'ls ha demanat se'ls ha convidat a participar en aquesta xerrada del 19 de març on la veritat serà molt interessant perquè tot el que plantegem és molt en clau local i tenir la presència de, de l'Ajuntament però també de la PAS explicant què és el que s'està fent aquí, doncs pensem que pot ser molt interessant i llavors la col·laboració en aquest moment ha estat bona no? i sobretot ha estat en aquest marc de la taula d'habitatge del qual formem part l'Ajuntament i la plataforma d'afectats per la hipoteca i per exemple l'Ajuntament actualment ha Retomant les no, propostes que que semblen, semblen que són molt interessants per avaluar com està la qüestió de l'habitatge aquí a Cardedeu, com per exemple, avaluar ara l'actualitat quants pisos buits hi ha a Cardedeu. Doncs ens quedem amb aquestes en aquest cicle, no? I, sí. I recordem això, no? Que el 19 de març hi ha la presentació d'aquesta cooperativa de l'habitatge. Sí i moltes gràcies per aquesta breu exposició d'aquest cicle, Marc. Gràcies a vosaltres. Nosaltres continuem i ara parlem de cultura perquè Cardedeu ha pogut escoltar el primer disc en comú de Red Peril i el col·lectiu Bionic. El funky i el soul són els estils en què es mou aquest grup d'Igualada. Amics de l'Anna Fent, així és com es titula el nou disc de Red Peril i el col·lectiu Bionic, un grup de música igualadí que va presentar el seu primer treball diumenge passat al Tarambana. Aquest projecte musical va sorgir fa uns anys enrere gràcies a Marc Mateu, un compositor, productor, pianista i cantant que es va atrevir a treure el disc en solitari de Red Peril l'any 2014. Ara, ell, amb la seva banda, ha composat una sèrie de cançons que barregen el funky i el soul i que han estat creades amb la filosofia de l'Anna Fent. L'any 2014 em vaig decidir, finalment, a treure un pre-disc, després de molts dubtes. Vaig fer un disc jo sol, amb algunes col·laboracions, i el 2015 vaig decidir uh, intentar-ho banda, que em feia molta il·lusió poder tocar, poder fer concerts, sobretot, i a part, poder tocar amb un grup els meus temes. I després de bastant buscar, doncs vaig trobar aquests músics que tinc aquí darrere, que... Els he posat el nom de col·lectiu Bionic, per diferenciar una mica el primer disc amb aquest nou disc que he fet ara, que l'he fet amb ells. Aquest nou disc en conjunt s'ha presentat al públic aquest mes de febrer i durant els propers mesos, Red Peril i el col·lectiu Bionic es trobaran al Teatre d'Igualada i a la Bauhaus de Terrassa per mostrar el seu nou disc, En Amics, de l'Anna Fent. Olot va acollir dissabte al vespre la quarta gala de Corsbol a Catalunya. Les pilotes Corsbol van ser el màxim reconeixement atorgat. La del millor jugador va ser per Gil Carbonès, del club d'equitació esportiva Cardedeu, i una altra per al mateix club que ha guanyat la segona Champions seguida. El gran trofeu de la nit era la pilota Horsball Catalunya. Aquest cop se'n van repartir tres, i una d'elles és Gil Carbonès, jugador del Club Equitació Esportiva Cardedeu, per haver aconseguit ser el millor jugador del món, segons el Horsball World Ranking. Un any que, que està molt bé, però si l'equip no, no funciona i, i l'equip no no està a tope. Eh? Aconseguir títols individuals és molt difícil, eh, un sol. Bàsicament, els títols individuals són el reflexe de, de l'equip estic, la veritat, molt content perquè el Gil també l'havia portat jo tota la vida des de petit com a entrenador i és un obsequi per ell i un obsequi pel club, per tots vull dir que hi ha una bona feina que no he sigut només jo del club que he tingut aquest obsequi vull dir que, que puja una bona cantera L'altre pilota va ser per l'equip Malla. En guany, s'ha endut el campionat d'Espanya, va quedar segon a la Champions i l'equip sub-16 va guanyar per primera vegada el campionat d'Europa de clubs. Una victòria que cap club català havia aconseguit encara. És a dir, no només el Cardedeu, que evidentment és un equip excel·lent i que aquest any ha tornat a guanyar la Champions no? per segon any consecutiu, un porta quatre, és una passada. Però no només és aquest club, hi ha altres clubs d'arreu de Catalunya i jugadors que estan assolint uns èxits impressionants. Aleshores, en aquests moments, Catalunya és un referent. Per què? Perquè som una potència mundial i hem d'estar satisfets i orgullosos i hem de celebrar aquest fet. No? Perquè això vol dir que hi ha molt esforç, molt treball, una tasca darrere tremenda dels jugadors, dels pares, dels entrenadors, dels clubs, de tothom. No? I, per tant, bueno, el motiu de la celebració d'avui justament és aquest. L'última pilota va ser per l'equip absolut del Club Equitació Esportiva Cardedeu per haver revalidat l'èxit a la Champions de l'any passat. És la segona consecutiva i la quarta global. També es va voler reconèixer la seva gran trajectòria i domini en el Horsbol català. Nosaltres posem el punt i final al cardeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb un batalletes on veurem el primer projecte del 1996 del que ara és la Roca Village. Tornem dijous que ve amb un altre informatiu en directe. Molt bona nit. Bona nit.